30 anys del programa L'Altra Ràdio. És l'aniversari que es va celebrar ahir a l'espai VilaWeb del carrer Ferlandina. Per un dia l'espai es va transformar en un plató de ràdio i des d'aquí es va enregistrar el programa. Quan hi serem, com el diumenge, fins a les 2 del migdia, és lliure i gratuïta. L'Altra Ràdio, de Ràdio 4, va néixer a la temporada 79-80 i s'ha especialitzat en les telecomunicacions, en internet i en les tecnologies. Dirigit per Sintoniki, el programa s'emet per Ràdio 4 els diumenges a la nit. Des del programa, Niki ha presenciat l'enorme canvi tecnològic que hem viscut aquests últims anys, des del satèl·lit a la xarxa internet. I un és el fet que destaca com a principal canvi tecnològic. El principal fet, com diuen tants experts, és la unió de l'ordinador amb els sistemes de telefonia. Però ja fa molts anys que el programa deia que aquest fet d'estar connectat i estar fixe era molt interessant durant els anys 90 i principis del 2000, però que la força d'internet és a través de les ones de ràdio. Un internet mòbil que es comença a experimentar, consumible a qualsevol lloc i en qualsevol moment, que és propi ja d'un 2010 cap a un 2020, que això s'anirà extenent, no? Sistemes com el Digital Video Broadcasting Handheld, sistemes de comunicacions mòbils, tot aquest univers que el programa de telefonia mòbil, informàtica, xarxes de comunicació s'estan unint, demostren el potencial d'aquestes tecnologies. Entre els participants al debat enregistrat a l'espai VilaWeb es trobava Montse Malià, directora de Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya. Doncs d'aquests 30 anys destacaria el fet d'haver saber estar al dia de forma continuada i sobretot d'haver fidelitzat una audiència que l'ha anat seguint durant tots aquests anys. Ràdio 4 ha fet aquesta última temporada una aposta molt forta per la música en català, però jo no he volgut prescindir de certs programes que són històrics, com ho és l'Altra Ràdio, perquè tenen una molt bona resposta del públic i sobretot perquè tenen un públic molt fidel i perquè és un tipus de programa que jo crec que li escau molt bé a una emissora com Ràdio 4. El programa que veuen a les seves pantalles s'emetrà per Ràdio 4 el diumenge dia 30 de maig.